edat, llicenciada en dret, màster en vida de financers, de gestió patrimonial, estem superformada, també per estar treballant com a secretària econòmica en el govern. S'estén envoltant de gent que controla moltíssim. Estem supercontents. I damunt, el carinyo que te tenim així, perquè tu també tens arreu, així, en el poble. La meva família, ma mare és de Paterna, els meus iaios són de Paterna, la meva iaia és la senyora Amàlia, que us ha curat a la meitat del poble que passeu per allí. I el meu iaio era herbolari a Paterna, va cuidar la torre durant un temps, passàvem el forn fent catxaps durant moltíssim també el temps de la seva vida. O sigui que el meu tio és el constructor estrella, que també ha fet mitja Paterna, no? I tinc molts cosins, molta família, tios, la seva poble, per a mi Paterna és una referència sempre de Bressol. I tu també per a nosaltres, no? Perquè quan tinguis una xerrada sobre el tema del finançament, l'infrafinançament del País Valencià, amb els problemes que estem patint també en molts serveis. Al final, tres pincellades que puguen també contra la recepció. Pues a veure, és un dels nostres problemes més importants perquè suposa el no tindre els ingressos, els recursos que ens pertoquen com a poble per a poder mantindre els serveis bàsics fonamentals de les persones, per atendre les persones, l'educació pública, la sanitat, tots els hospitals, imagineu, els serveis socials com la dependència, la renta garantida, poder atendre els nostres majors. Sense recursos no podem mantindre l'estat de benestar de les persones. I ara ens juguem molt, estem en un moment històric perquè es reformula el nou sistema de finançament autonòmic que durant les últimes modificacions, els darrers 10 anys, governats també en una ocasió, una moderna de les modificacions, la del 2002 per el PP i la del 2009 per el PSOE, ens han sigut totalment lesius per als interessos dels valencians i per a la nostra butxaca, en definitiva. Sí, perquè el repartiment també s'hauria de fer arreglo a la població o se fa arreglo al que s'aporta l'Estat. Efectivament, l'infrafinançament dels valencians no només ens ve pel sistema de finançament autonòmic, també per les inversions que l'Estat fa en el nostre territori. Hauria de fer a raó d'un 11%, perquè som un 11% de la població, però la mitjana 6 cada any en el pressupost general de l'Estat en torna un 5-6%. Imagineu els milions d'euros que no ens arriben i ens haurien d'arribar, perquè nosaltres sí que fem l'esforç fiscal, tots els valencians de pagar i els valencians de pagar els nostres impostos, però després els nostres diners no ens arriben, no? Se queden per ahí, per a altres comunitats i per a altres serveis de l'Estat. Impostos, però també tenim una renda per capita més baixa. Efectivament, clar. Som la comunitat autònoma, tenim una renda per càpita per debaix de la mitjana del conjunt de comunitats autònomes, és a dir, som pobres, no som una comunitat rica, com el que se pot pensar, no? Encara que tenim un poble emprenedor i un poble que ha patit molt en aquesta crisi, en aquesta última crisi econòmica, però no som una comunitat autònoma rica, per molt que la gent s'ho pugui pensar. Aleshores, haurien de ser beneficiats pel sistema de finançament autonòmic i en contra de ser beneficiats aportem, com si fórem una comunitat rica, al sistema de finançament autonòmic, aportem fins i tot a comunitats més riques que nosaltres. I una cosa que també patim dels municipis, aquestes desigualtats, o deixa falta de justícia fiscal, o falta del País Valencià, també patim els municipis. Serveis socials, recordats, nosaltres avantatges a nivell de serveis com a finançament a partir de la conselleria. A nivell municipal, com creus que afecta aquesta intervenció? A veure, afecta directament a les persones. Ens afecta a la Generalitat Valenciana no poder cobrir tot el que ens agradaria, ni tan sols els serveis bàsics fonamentals, ja no diguem a nivell de cultura, que també és una part en què es formen els nostres xiquets i les nostres generacions joves. A nivell municipal ens passa també tot el que són el poder cobrir els serveis socials. Si no tenim diners a nivell autonòmic, tampoc ens arriben a nivell municipal.
i, bueno, i ahí fins i tot seria ocasió de canviar la llei de règim local en aquest sentit, de que no estiguem tampoc infrafinançats a nivell de tots els nostres ajuntaments com estem, perquè som els que oferim el cuidar a les persones, en definitiva. Quan més diners tinguem des dels ajuntaments, més diners tindreu i més podreu dedicar-los a les persones, en definitiva. I ahí els nostres municipis estan totalment infrafinançats, ens falten diners que ens pertoquen. Moltíssimes gràcies.